Per poder comercialitzar amb ecològica ha de fer 2 anys que ha de tenir certificat que no ha entrat cap producte ni fitosanitari ni cap abono químic. Uep, i això què és? Cinemies. I d'aquest per sabreu, no hauríem de menjar, ja sabrien que el certificat el tens aquí. El certificat està aquí. I ara això, ara ve en Miquel de l'Havana. Amb aquestes xirimies ve en Miquel de l'Havana. Ve amb aquestes xirimies. Uep, Bon dia. Bon dia. Ja m'havien dit que hi havia trobat per aquí, però... T'esperàvem. m'esperàveu. Han començat perquè refredava, però t'esperàvem per Així berenar. m'agrada. T'esperàvem, però menjant. Veig ja que no perdeu el temps. Com es pot dir com així te diuen de l'Havana? Me diuen de l'Havana perquè mon pare era en Tomeu de l'Havana, o sigui, conegut aquí. Ja te ve d'enrere, d'això? Però no és que fes de Cuba ni tingués res que veure en Cuba, sinó que en els pobles els diumenges a hora baixa se feia el passeig. I els diumenges a hora baixa, mon pare tenia un carret i sortia en el carret a muntar una paradeta en el passeig per vendre 4 llepolies i cocavets. La seu era vendre els cocavets. Per vendre-les, va dir, vinga, cocavet de l'Havana, qui no en menja no en rebana. I jo... I els joves no vegis a comprar-li cocavets. I jo me vaig quedar amb en Tomeu de l'Havana. Jo crec que si has de berenar, convé que te llevis la mascareta. Si no, hauràs de fer un forat. Haurem de fer. Haurem de fer un forat i no anirà bé. No anirà bé. Toni, ara estem que en Miquel comença, me podries passar un pastel, que aquell pastel les fa la meva cunyada en esport de Pollença i voldria les provar. Dóna'm-ne un, no em porta molt. No, però jo no sé quin vols. Aquell mateix de xocolata. Nosaltres, Miquel, seguirem, perquè te donem un pot d'avantatge. Ei, un poc de... Boníssima, això. Mira, Miquel, jo la teva cara, per mi, no sé d'on, però me sona de qualque cosa. Has sortit per la televisió, tu qualque vegada ja... No fa gaire que vàrem sortir del Marià Dormés, vàrem anar en el programa de Jo en sé més que tu. Vàrem estar una setmana per allà. I era vera. I també havia anat en els de Gafons i Pots, en el Llombarrera, i el cap de setmana amb en Torito de Menorca. O sigui, per la tele... És famós i per la tele, ja? Hombre, com a famós, no. No, jo que sé. Jo com tu. Però jo només surto un programa, tu ja has sortit un parell, m'has dit? Bueno, un parell, però un parell, no un parell mallorquí, a 2. Jo he sentit unes xeremies, que és tu que les tocaves o tenies, no sé... Les xeremies són les duc muntades a un cotxet perquè per fer crides. Jo som el Saig de Maria. Ets el Saig? I també faig crides per poble. És actual, ara. Encara fas crides. Encara fem crides. I si vols, ara podem anar a fer una crida per donar a conèixer el programa de que heu vengut per Maria. Ah, sí? Molt bé. Que te puc acompanyar, jo? Clar que sí. Començarem per la plaça i anem a fer una crida. I d'ahí podem anar. Guillem, gràcies per berenar, per més ecològic i per tot el que ens han mostrat. Gràcies a vosaltres. I que ho pugueu mantenir molt d'anys i nosaltres ho puguem veure. Efectivament, que ho puguem mantenir molt d'anys i per poder mantenir molt d'anys és molt important que la gent tingui clar que s'ha de consumir producte local i de qualitat. I de qualitat, molt bé. Moltes gràcies, moltes gràcies. Així sigui. I ja sabeu a bones que vostre. Molt bé, i d'ara anem a fer lo de la crida. Molt bé. Vinga, que vagi bé. Adéu. Adéu. Heu sentit aquella expressió que diu tenir més paraules o més llengua que un saig? Perquè el saig era aquell funcionari antigament que s'encarregava d'executar les ordres de l'administració local i feia les crides i les citacions, etc. Avui, evidentment, són nous mitjans de comunicació, ha desaparegut aquesta figura i queda a l'abast només dels nostàlgics i de les persones que tenen aquell raconet del cor que no el volen deixar fugir. Un d'ells és en Miquel Ferriol, un gran personatge, un bon glosador, un d'aquests personatges que des de Uep com anam dèiem que quan se'n vagin dels pobles on són desapareixerà una gran part d'aquesta història segurament oral. Va per tu, Miquel.
aquesta glosa i que puguis fer d'assaig per molt d'anys. L'amic Miquel Ferriol, de l'Havana conegut, és un saig ben saberut. Dins Maria de la Salut diu tot el mot se'l vol. I és clar que sí, Miquel, i que des de Uep com anam et puguem venir a veure d'aquí un parell d'anys i siguis amb aquesta vitalitat mateixa. Es fa saber que avui, dijous vespre, en el programa Uep com anam d'IV3 Televisió, podreu veure un reportatge de Maria, on surten en Roqueta i l'Havana. Les crides pràcticament de Mallorca que feien a tots els pobles han desaparegut. Antigament les crides se feien... Bé, el Saig anava amb un tambor, anava repicant el tambor, s'aturava a un lloc a cap de cantons, allà convocava la gent i quan tenia la gent en el costat, pues feia la crida. Es fa saber que avui dijous vespre en el programa Uep com anam d'IV3 Televisió podreu veure un reportatge de Maria on surten en Roqueta i l'Havana. I des de quan fas d'assaig? Bé, ja lo d'assaig, la Maria s'havia suprimit un poquet, ja s'havia aturat de fer crides, i estem del confinament, que no hi havia res, i això ja vaig pensar, dic que ara aquí una crida podríem informar a la gent i coses d'això. Un poquet de lo que passa i tot això, no? I vaig anar, vaig demanar, tot d'una me digueren que sí, i crides en faig des del mes de setembre, o sigui que ara fa mig any que feim crides. Es fa saber que avui dijous vespre en el programa Uep com anam d'IV3 Televisió podreu veure un reportatge de Maria, on surten en Roqueta i l'Havana. Tot d'una que vaig arribar en el carrer de Serraval va sortir una dona i em va dir, oh, que estic de contenta perquè m'has recordat a ton pare quan feia les crides. I això, pues, a partir d'aquest moment, dic, pues, val la pena sortir a fer crides. Cuidado, Toni, jo troc que aquesta la podries fer tu, ja que has vengut en altres. Cuidado a mi. Es fa saber que avui dijous de vespre en el programa Uep com anam d'IV3 Televisió podreu veure un reportatge de Maria on surten en Roqueta i l'Havana. Que encara mos queda molt de temps. I mi Pablo, encara... mi Pablo, jo crec que en mitja horeta, 3 quarts, estarem llets. I doncs no em menys que vam aviat. Alidà.